estem a l'aeroport, marxem a Boulogne. I hem despegat després de 18 hores, anem super tard. Continuem. El papa s'ha dormit ja. O sigui, som els 3 integrants del grup. 1, 2 i 3. Where are we? Esperant a la cua del Hi ha cotxe. un tonto a les 3 que se'ns ha colat perquè diu que és quin pas. S'ha colat aquests personatges i no sabem quins números són, però aquí hi ha tots els números menys el 4 i jo sóc el 5. I res, crec que estarem aquí 8 dies. Ens situem a la Finestrella. Us deixo el vídeo d'Insta, però bàsicament és literalment a un carrer. Sí. Per què es va construir el canal que us acabem d'ensenyar? Per subministrar aigua a la ciutat, moure molins, regular el flux d'aigua i evitar inundacions. Ole, ole. Ara ens estem plantejant si hem d'anar a esmorzar o seguim caminant. Ara sí que podem esmorzar unes estores encara. Són les 10. Podem fer un cruzaneto. Croissanetto. Cruzaneto. Croissant, croissant. Xocolate. Com estem? Buongiorno, buonasera. Ja som nacionals. Sí, estem esmorzant en un lloc que fa com 300 quilòmetres. Literalment estem suant molt. Com la teva? I ara us ensenyarem el que hem demanat. Té bona pinta. I avui, en teoria, dinarem a oferir una nata o com es diu. Ja tenim el... Yeah, look what we got. Croissant, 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 cafè, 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 water, water, water. Has demanat tu la water? No, però... Saps per què és? Per què? Per fer-ho després del cafè. Per què? Per cagar-te patas per abajo. Literalment, quants lavors hi havia? Tenim aquí la Carla, su señor padre. Mira, apertura. No. Cherries! Mireu, família, estem a la plaça, que avui crec que fan cine a les estrelles i és tope de gran, o sigui, no s'aprecia gent. I aquests dos personatges han marxat sense mi. Tot el rato. Vaig jo sola per la vida, mira com va. Que a veure si els atrapo. Però estem donant una volta i a la 1 dinem a Hostreria de Fornata o no sé com es diu, Forte. Bueno, allà. La típica. Mireu que tenim... Foto, foto. Què n'opines? Està molt bo, eh? Encara teniu gana? Jo... Sembla ser que ha agradat. Què n'opines? Molt bo. Són les 1:51. Ai, m'he tagat el nas, oi? Hem d'anar a l'apartament. On estem? Museu Gadi, em sembla que és. Mireu, ens hem donat això i aquí tenim la primera d'esto, que hem descobert que la marca al principi no era de motos, sinó que era de màquines de fer fotos, màquines d'escriure. És que no s'hi puc gravar, però ens hem estat pujant aquelles motos i, veus, eren de coses diferents. I ara, doncs hi ha tot el de després i van començar amb això i amb la bicicleta aquella. Família, mireu els pixarracos que hi ha. És que no sé si es veu. Crec que no s'arriba a apreciar. Sí, clar, són enormes. Sí, són enormes. Estem a Ferrancho.
Que rara. Mireu, estem al Castillo, que està envoltat d'aigua i ho volíem veure. I ara anem a passejar pel centre. Tota la ciutat està feta com Castelló d'Empúries, de piedra. Què, papa? Cau una calor. Família, anem full carregats, però ja estem a la City again and again. Mireu com està tot. Estic fent una força amb el braç. Hem obrat cena, ara us fem vlog. Buenas família, vale, ja estem al pis. Hem de com 2 minuts després del vídeo màxim. Vale, s'entra per aquí i és com un laberinto, tot porta a tot arreu. Però bueno, entrem i hi ha com el menjador, que ara us faré un haul del que hem comprat. Molt moni, oi? I si gires a la dreta tens com un pati, que bueno, el veureu millor des d'aquí, així no ho he d'obrir. Bueno, així. I com un menjador aquí, amb la seva tele, que et dona les vistes a el patio. Molt mono, o sigui, és superestètic. I aquest lavabo, que és una dutxa. Llavors, tornant on estàvem abans, que és el menjador, tenim la cuina, que és supermodernilla. Tot així supermoni. I llavors passem a aquesta habitació, que té com l'armari aquí, i és supergran, supermoni, amb això de pedres, amb la tele i tal. I aquesta és la meva i de l'Arnau, Arnau i meva. Aquí té com l'altre armari, com de cada persona. Aquest és el lavabo d'aquesta habitació. I amb la tele i tot. Ens pensàvem que un seria bany i l'altre d'esta. I aquesta és l'habitació del papa, que és molt més gran, crec. Però bueno, és mateixa estructura. L'únic que ell té aquí nevera, crec que ha dit. Uau, que guai. Però bueno, ha triat ell. Amb aquí una mantita. I les vistes són al carrer, que bueno, ara és una mica tenebre. Hòstia, no tenen persianes aquesta gent. Bueno, i aquí un armari per l'altra persona, com abans. I bàsicament té el seu propi lavabo, rotllo a la mateixa d'esto. I hi ha la mampara, bueno, la dutxa, que totes són iguals, literalment. S'ha quedat la rosita, però bueno, crec que no s'aprecia molt que és rosa. I si surts per aquí, veus, aquí hi ha la nostra habitació i aquí hi ha aquesta. Aquí hi ha com una entradilla i tornem a estar a la porta. Papa, bon dia! No ens havíem reportat encara. On estem? Bon dia, estem aquí a casa dels 600 pisos aquests. D'estar per casa. Ja, ho pots apreciar. Sí, no hi ha res. Mireu, allà tenim a l'Arnau. És tard, de fet. A veure, quina hora és? Ens hem aixecat a les... Octa. I hem agafat el... Bueno, què dius? T'has llevat a les 9 barrillo. I hem agafat el... Bueno, jo no, perquè jo per darrere soc. T'he dit, si et vols sentar davant. I estem al Lamborghini Museum. Mireu, abans heu vist aquells. Aquest és el 100 aniversari. El 100 aniversari. Allà hi ha com tots els dibuixos. Aquest és superguai. Mireu, és un prototip només. Sí. Mireu això. El del costat també. El de full fibra de Per dalt. El verd aquell m'ha agradat molt, Mira, aquest l'Arnau diu que també és un prototipo. I aquest és un del Reventon, que només hi ha 20 unitats. I és aquest. I tenim un de com rally, bueno, competició. Tenim l'Urus. Mireu, n'acaben d'obrir un. Va, us l'ensenyem pel blog.
Mira, flipa. A sobre em va així. Ara intento fer la foto i us segueixo ensenyant. Aquí hi ha aquest taronja, que es va al motor, i és mate. Hi ha la porta oberta. Però mira aquell. L'estan fotografiant per dins. Oh, jo també vull fer una foto per dins. Bueno, aquí tenim aquest. I cada cop hi ha més antics. I els més antics estan a baix. Que us deixaré alguna foto o quan baixem us deixaré algun vídeo. Llavors tenim com aquí els motors. Aquest m'ha semblat una passada. O sigui, és molt xulo. Mireu. I aquí sembla en plan... Em recorda algun superheroi. Finalment els he trobat, estan allà, però volia fer un retrato amb això buit que es veien els tres i aquest i no se guarden. Família, estem a un restaurant supermoni. Hem demanat crispy burrata que porta watermelon, anxoa. L'ha encertat l'Arnau. Felicitat. Li posem el punt amb ell. I tortellini, que no sabem ni què tenen perquè ens ho ha recomanat la tia. Posem el punt a la Carla i... No sap ni com em dic. No em dóna cap. Jo em vaig a rentar les mans, vale? Podeu començar. És jamón, amb alguna més. Això Això no sé què és. és carn amb parmesano i jamón. Jo crec que t'agrada aquest plat. Patates, gatxa És una nova foto. I mireu, i això és bo. carn viva. Ara, viva, però si està semicrua. Hi! Encara estem aquí. Són les, papa? Són les 3:30. I mireu el nostre postre, vale? És com crema catalana amb gelat i algo molt bo de xocolata. Amb menta sortint per aquí. Molt boni. Mira. Quin postre ben xulo. La menta per què? No és menta. Bueno, anem a provar-ho. Però això en teoria és de xocolata blanca. Us agrada el coco? Sí? Madre mía de mi alma y mi corazón, esta gente me tiene loco. Què està passant, papa? Mira, ara estem aquí després de dinar, que estic aquí mig així, i no sabem on fotre l'ou. Vol anar a 2 hores i mitja d'aquí. Si no anem a l'apartament un rato. No, ni pots. Hola família, estem a Ravenna. Ravenna. Mireu que guai. Hem estat a 5 minuts amb cotxe. Els que han dormit, els que han conduït hem estat 1 hora i mitja. I res, volem fer un gelato i passejar una mica per aquí. I ja està, esperem no pillar molta cua. De tornada perquè hem vist que hi havia molta cua. Estan investigant. Tots els carrers són supermonis. Estem fent un gelato. De què te l'has demanat, papa? De xocolata, de fratela I de cafè. Cookies i nocilla. Bueno, no xola, avellana. Jo de xoco i avellana. Estem ja cansats, oi? Sí. Són les 21:58. Estem encara al pueblucho aquest. I té bona pinta. Bueno, espereu-vos. La nostra ha demanat aquesta, que és la superclàssica, que són salxitxes, patata i no sé què més. Queso. Jo m'he demanat pernil, tomàquet, formatge i el papa s'ha demanat anxoes. És això el fregit. No sé què és. Piparres, no? Això són Ah, el caparres. L'altre no sé què podem dir. Doncs anem a try.